de bon dia. I avui, bueno, presentarem a Mussoles, però bueno, això ho coneixeu, crec que no m'ho faig presentació perquè coneixeu. I ja posar que és l'exposició de la Fira Lliure, ¿vale? Bé, simplement jo presentar-vos, voleu. Això estarà a guardar algunes més praetes. Són imatges que se fan una vegada, però se recorden sempre. Perquè nosaltres moltes vegades veiem les imatges que veiem, però no veiem els detalls de la imatge. I la fotografia dona la imatge. Perquè la fotografia és el llenguatge que tot el món no té cap que s'ha de respondre. La fotografia ja dona un llenguatge. És la visió. No ves? I ara hi haurà tot el pit d'ací, ara. Vale?
Saluda, Salva, saluda.